Hola, què tal? I molt benvinguts a aquesta secció, Els Likes parlen de l'Evangeli. Avui és la Mare de Déu dels Dolors, ahir era l'exaltació de la Santa Creu. Sembla que, començant el curs, aquests evangelis ens vulguin donar a entendre que la creu és també quelcom que forma part de les nostres vides. Per això, la gran notícia que tenia Maria dintre seu, Jesús el Salvador, Simeó va beneir-los i digué a Maria, la seva mare, que aquest infant seria motiu a Israel perquè molts caiguessin i molts d'altres s'aixequessin, una senyera combatuda. I també que Maria havia de portar una creu tan forta que una espasa li traspassaria l'ànima. Ja sabem, però, com acaba la història. La pel·lícula acaba bé, com deia un amic. I gràcies a aquest esforç, gràcies al dolor de Maria, gràcies a la creu de Jesús, es revelaran els sentiments amagats al cor de molts. Ahir escoltava una homilia que explicava que Anthony Flew, el que es podria anomenar el papa dels ateus, un líder molt fort en ateisme, ha tret un llibre que es diu Déu existeix i que a aquesta conclusió hi ha arribat a partir de mètodes racionals. Nosaltres, els cristians, a més de tenir aquesta convicció de l'existència de Déu, també sabem per l'Evangeli que la creu i el dolor pot formar part de les nostres vides, però sempre té una finalitat positiva, un fi optimista. El dolor, per exemple, de la persona que està treballant té la finalitat de sostenir la seva família. El dolor de la dona en un part té la finalitat de l'alegria de tenir un fill. El dolor de superar dificultats sempre porta el fruit de la felicitat profunda. Per tant, un evangeli molt interessant, un evangeli per meditar i per reflexionar i per entendre que si nosaltres som deixebles de Jesús no podem ser menys que el Mestre i hem de també acceptar aquests dolors que ens puguin venir, però sempre pensant que tot serà a fi de bé. Això és tot per avui, gràcies per la vostra atenció i fins aquí una nova edició dels Likes parlen de l'Evangeli.